Potser ho va provocar la família. No hem estat mai ben units, saps? Fa temps que vaig marxar de casa i ara vic sol. M'està sent difícil trobar un company de vist degut al meu desert problema. Llavors en culpa la família. Diu que no tenia una relació gaire propera. Per què creu que passava això? És igual, no vinc aquí per parlar de la família. Vinc aquí per parlar de les visions dels meus dits. Aquest matí m'han aparegut tots els meus antics amics. Mira! Suposo que és conscient que jo no puc veure el que està veient vostè. Aquesta és una imatge cerebral causada per una experiència o trauma que vostè va patir de petit. Sí, m'ho ha dit moltes vegades. És només que em costa de creure. Imagino que serà normal. I parlant d'una altra cosa, li estan anant bé les pastilles? No, crec que el medicament no acaba de funcionar. Durant unes hores les visions desapareixen, però no tarden en tornar. Té interès que sigui més útil? Ho sento, però em temo que hauria de seguir intentant-ho. Pensi que és un medicament molt potent que ja ha arreglat la vida de moltíssima gent, però de vegades triga molt de temps en fer efecte. D'acord. I amb tot això ja s'ha fet l'hora. Quan era? 250. I per cert, abans de que se'n vagi, recordi que el seu trauma d'infància té un paper molt important en les seves visions. Jo crec que si aconsegueix oblidar el passat serà més capaç d'aprofitar el moment. I bé, ja sap el que diuen, carpe diem. Pel que fa a les relacions, estaria bé que tingués algú amb qui parlar, algú en qui realment confiar. Ja tinc aquest algú. Sí? I qui és aquest amic? L'única persona que realment em comprèn. Mai l'he vist, però sé que si visqués per la zona podria comptar amb ell per tot. No! Elèctrica no! Arxiu! Em sembla que et va bé aquest amic. Ah!